La política educativa també és motiu de polèmica al País Valencià. La instrucció del govern del PP de fer l'assignatura d'Educació per la Ciutadania en anglès ha acabat traient al carrer els sectors que creuen que el govern Camps utilitza les escoles per a la lluita política. Feia anys que no es veia tanta gent en una manifestació a València. La convocatòria és de la Plataforma per l'Ensenyament Públic, que reuneix sindicats, la FAPA, Escola Valenciana, Associació de Directors de Centres i moviments de renovació pedagògica. Però li donen suport quasi tots els partits polítics, tret del PP, més de 500 instituts i col·legis i un centenar d'entitats i ajuntaments. El manifest, que ha espentat milers de persones en esta protesta al carrer, denuncia que l'ensenyament públic valencià pateix greus problemes estructurals. Però la gota que ha fet vessar el got és l'ordre que obliga a impartir educació per a la ciutadania en anglès. És el canvi de política educativa la que volem. Si canvia Font de Mora per una altra persona i continua amb la política educativa, no anem a parar. Les pancartes d'avui d'aquí darrere no parlen d'educació per a la ciutadania. Parlen de la desfeta que ha fet a l'escola pública des dels anys que porten governant. Se ha evidenciado el ridículo al que el presidente Camps ha sometido a la sociedad valenciana. El conseller d'Educació ha anunciat just avui, poc abans d'esta mobilització, més inversió per a fomentar l'ensenyament de llengües, però el malestar és de més calat. És una fita històrica per al sector públic educatiu valencià, perquè d'alguna forma hem estat patint durant 10 anys una gestió educativa nefasta, autoritària i antidemocràtica. El conseller també ha dit este matí que no li interessen gens estos embolics i que l'impacte de la manifestació s'ha de fer tenint en compte 5 milions d'habitants que té el País Valencià. Dos declaracions que posen en dubte el futur del diàleg. Empar Marco, TV3, València.